últims anys no he pas tingut ocasió de freqüentar el centre fraternal. De fora estant es veu que han fet obres, que han comprat una gran cafetera express i que han instal·lat el neó, o sigui, la llum freda. A l'estiu, quan els arbres de la plaça treuen fulla, aquesta llum resulta escenogràfica i lliga amb els gustos de l'època. Però jo he conegut el fraternal antic, que fou creat amb una intenció francament conservadora per don Eusebi Genís, que Déu conservi molts anys per honra de la indústria del suro i de la vila de Palafrugell. Els diumenges, a la tarda, el local s'emplenava de gom a gom i s'hi formava un guirigall de tasses, culleretes, platets de sucre, ampolles de canya o de rom, copes i vasos que feien posar la pell de gallina. El fum que s'hi arribava a concentrar s'hauria pogut tallar amb un ganivet. La cridòria era densa i espessa.